Ja és temps de rebaixes i tant els comerciants com alguns compradors ens expliquen quin producte tenen aquests dies i si estan satisfets amb els seus descomptes. Nosaltres oferim un producte de qualitat i llavors intentem liquidar l'estoc de la temporada. En roba, per exemple, fem un 30% de descompte i en alguns productes de bisuteria també fem el 30% de descompte. La gent busca per rebaixes la mateixa roba que hi ha a la temporada i llavors venen els primers dies per buscar la roba que oferim a principis de temporada. Mira, nosaltres som la botiga especialitzada en running i estem contents com està anant la temporada. El que se'ns està demanant en aquests moments és molt calçat. El calçat especialista en running, com sabeu que està molt de moda, doncs estem molt contents com està sortint. No? Sobretot el tema de dona. Les dones en el món del running han fet una evolució molt important i estem contents com està funcionant molt. Els compradors ens expliquen la seva opinió sobre els descomptes aplicats en aquestes rebaixes. Hay unos precios de maravilla. Me he comprado yo un pantalón que lo pillas en otra rebaja y te vale 50 euros. Y le he pillado por la mitad de precio. Una rebaja que está muy bien. Y bueno, estoy contento. A ver, está bien de precio, pero hoy con el día, con la crisis que hay, deberían de bajar un poquito más. Ya para las personas que nos quedamos en el paro, que de hecho estoy en el paro y no, una chaqueta de 60-70 euros no está al alcance de cualquiera. Està previst que aquesta temporada de rebaixes finalitzi el 6 de març.